de Sant Andreu, a una carta on pots el regal, pot ser el import que tu vulguis, es pot comprar amb els 600 comerços associats de tot districte i és una capsa superoriginal on tu fiques els diners a dintre i la persona escolleix el que vol. Ens hem unit totes les associacions per fer una campanya amb tiquets regal i que puguis comprar a més de 600 botigues. Dona't suport. Compra en tantes com vulguis, regala els diners que vulguis i confia en el comerç de proximitat. Trobaràs aquest llibret amb tots els comerços on podràs bescanviar aquests diners pel teu regal. Oblideu-vos del Corte Inglés, oblideu-vos d'Amazon, oblideu-vos de totes aquestes companyies. I tens la possibilitat no de comprar-lo en un lloc com te fan aquesta gent. Tens 600 comerços associats del districte on pots anar des de fer-te un tall de cabell a sopar amb la teva nòvia, la teva dona o amb la teva sogra. Aposta per el nostre comerç, el comerç del barri, que et tractarà molt bé, el tu a tu és el que volem. Aquest Nadal fem barri, compra el comerç de proximitat. És el millor regal segur que encertes.